Baraka Club de Viatges és una agència que ha desenvolupat la internacionalització del servei de prestació de viatges a través d'una xarxa d'oficines a l'exterior. Fundada l'any 1997, ha estat considerada la primera agència que va promoure el concepte de viatge cultural amb tots els serveis inclosos. El fet d'expandir-nos per l'Orient Mitjà amb les nostres oficines a Teheran i Dubai, juntament amb l'aposta a les noves tecnologies, ens ha permès acostar-nos amb un tipus de client que ja cercàvem, donar-los un millor servei i poder augmentar la nostra facturació. Aquesta empresa terrassenca ha estat guardonada pel ràpid increment de la seva activitat i per la sòlida política d'expansió amb una estratègia comercial i d'especialització internacional.